Hi ha espais naturals on hi pot haver molta més vida de la que ens imaginem. Per exemple, al voltant dels rius, fins i tot d'aquells que podem considerar en la nostra imaginació, en els nostres esquemes més urbans. Fa més de 20 anys que va començar a estudiar Xavier Larruy, biòleg i ornitòleg, el Besòs, el Ripoll. Fins i tot en aquests rius, en espais molt humanitzats, on ell hi ha treballat, hi pot haver una vida sorprenent. Aquests dies hem parlat dels rius, també, de la neteja per quan tornin a venir aiguats. Tot això és compatible amb la biodiversitat? Ara ho sabrem. Xavier, moltes gràcies per ser aquí. Benvingut a la Bona Lletra. Hola, bona tarda. A veure, deixi'm començar agafant el fil de l'actualitat. Hem vist aquests dies, per desgràcia, doncs, rieres i rius a València arrossegant canyissars, arbres, i llavors surt sempre aquell comentari clàssic. Algú que diu, això s'ha de netejar perquè l'aigua corri. Al segle XXI ens equivocaríem si fem això? En certa manera, sí. S'ha de tenir en compte que, bueno, primer, com hem arribat fins aquí, és a dir, que ha sigut prenent-li l'espai al riu, un espai d'inundació natural, no? Que cada X temps hi havia una riuada. En el cas del riu Besòs, perquè us feu una idea, el delta del Besòs tenia 10 quilòmetres d'amplada i ara només li hem deixat 130 metres en el tram final del Besòs. De 10 quilòmetres a 130 metres. Correcte. O sigui, vol dir que si el riu baixava el Besòs molt fort, podia arribar a ocupar tota aquella bueno, plana d'inundació. Volia dir que el riu tenia la mobilitat, ara desemboco a la zona de la Ciutadella, ara desemboco a la zona del Gorg a Badalona, i hi havia tota una sèrie d'extensió i evidentment havia de ser, no ocupava 10 quilòmetres segurament una riuada, sí. Però sí que hi havia espai i l'home ha anat a poc a poc encaixonant-lo i a la malaurada riuada de l'any 62, que van morir gairebé 1.000 persones a la conca del Besòs, doncs allà van decidir deixar-li ja directament això, aquests 130 metres, 4 metres d'alçada de mur. Aleshores, clar, jo entenc que la ciutadania que vegi doncs, que creix vegetació en aquest mur, que en el moment que hem deixat tan poc espai ens hem fet molt vulnerables, perquè només que l'aigua surti, si tu has fet carrers, cases baixes, edificis al voltant, doncs clar, si surt l'aigua de mare és una tragèdia, però clar, s'ha de tenir en compte que la vegetació no només fa... té aquesta possibilitat de desarrelar-se. Sobretot les canyes, que són exòtiques. Les canyes sí que s'haurien d'eliminar principalment. Que de fet no són, és una espècie invasora. Sí, exòtica i invasora, aleshores les canyes, evidentment, seria molt millor tenir boscos de ribera que no canyes, val? El que passa que hem fet, ens hem carregat els boscos de ribera. Hem agafat i hem canalitzat. I com que no has asfaltat el marge dintre dels murs, què ha passat? Doncs que la canya, que és molt, té molta capacitat invasora, de seguida ha ocupat aquest espai. I aleshores, que no hi hagi gens de vegetació en aquest espai entre murs, el que fa és que no hi hagi cap tipus de fre a aquesta velocitat de l'aigua, vagi cada cop més ràpida, i si hi ha una riuada X que supera aquesta capacitat que d'aquests 130 metres posem de mur, sortirà, però sortirà amb molta més mala llet, molt més ràpid que si hagués tingut vegetació frenant-la. No? Aleshores, el que s'ha de fer principalment és procurar que el riu tingui espais on eixamplar-se, on la llera no sigui tan estreta, allà on sigui possible. Hi ha llocs que a dia d'avui ja no és possible, és a dir, ja ara és molt utòpic dir doncs, que a mitja Santa Coloma i Sant Adrià o Barcelona reculi, val, d'acord, allà no, però potser a la Plana del Vallès, en els llocs que encara no estan urbanitzats, allà és on s'ha d'agafar i s'ha de procurar que hi hagi zones on l'aigua pugui eixamplar-se, però perquè vegis que la cosa ve de lluny, o sigui, ve de lluny i ve de prop. El tren d'alta velocitat que connecta Barcelona amb Girona es va fer, i no fa gaires anys, ocupant més espai encara de la llera que ja era estreta del riu Besòs. És a dir, que continuem fent coses que el que fan és posar-nos encara en més risc. O sigui, que parlar de la vegetació com si això fos la solució és bastant... no adonar-se'n que tenim un problema
que és estructural i que té a veure amb la construcció, amb l'urbanització. Però ens ha dit una cosa interessant, que aquesta vegetació seria interessant que fos bosc de ribera, que això sí que segurament ens ajudaria. És molt millor que les canyes, que com que cada any treu una tija anual, no? Deixa anar més diguéssim, estructures. Però al final, el que han fet els ponts l'altre dia, el que han fet els embussos l'altre dia a una riera de Cadaqués, o a València, han sigut els cotxes. Si els cotxes, aleshores ja, com que és humà, ja no ens hi queixem. Sempre busquem el culpable més feble, encara que tingui la menor culpa, no? Vull dir, som així. Però hem de parlar també, en aquest petit espai de conversa, de la riquesa que hi ha. El que, clar, que vostè estudia és una àrea molt urbana, que des de tot Catalunya podem entendre com a molt urbana, però que, en canvi, gent com vostè ens està dient, no, però és que, malgrat això, l'intensa humanització que hi ha aquí, que està entre mitges ciutats, aquí hi ha biodiversitat, aquí hi ha riquesa. O sigui, ens expliquen que hi ha una extraordinària vida també en aquest, sí, en aquesta, en aquest cas el riu Besòs, que parlàvem. No? Hi ha una cosa que és coneguda, que és que les zones humides, és a dir, els llocs amb aigua, tenen una gran biodiversitat, és a dir, una gran quantitat de fauna i flora, gran varietat. Això per una banda, i un riu és una mena de zona humida, d'acord? També el que succeeix aquí a Catalunya, sobretot, al litoral, diguéssim, ibèric, no?, mediterrani, és que hi ha un gran pas d'ocells, com si fos una autopista molt important, de les migracions dels ocells entre el nord i el sud d'Europa i Àfrica, que passa per la franja litoral. Per tant, en aquest tram final del Besòs coincideixen un punt d'aigua, una zona migratòria important i un litoral que, per desgràcia, l'hem trinxat també molt. I aleshores queden molts pocs espais de zona humida. La comarca del Maresme, perquè tinc entès, es deia Maresme, perquè ve de Maresme, de Marisme. Eren maresmes, esclar. Allà on no hi havia penya-segats, hi havia platges amb dunes i també amb una rere duna on hi havia una maresma. Ara no en queda ni una. Entre el Tordera, que és un riu, entre la Tordera i el Besòs, no queda cap punt d'aigua. Per tant, un ocell migratori que va volant i que li agafa una tempesta, que ha d'aturar-se per nassos, si li agafa Mataró i va tirant, ostres, on m'aturo? Doncs fins al Besòs no trobarà cap lloc més per aturar-se, un ocell aquàtic. Per tant, això t'ho explica. He arribat a veure més de 250 espècies. Més de 250 espècies al Besòs. Aturades o interactuant amb el Besòs. I algunes que l'han sorprès, com a biòleg, de dir, què hi fa aquesta espècie? Que extraordinari veure tal. Un any va donar la casualitat que va passar l'hivern una grua, per exemple, una grulla en castellà. És una espècie que, com a hivernant a Catalunya, només s'ha trobat a molts pocs llocs. Va ser una casualitat, un bitxo molt refiat que ho va fer. Però també, mireu, aquesta tardor he vist tres espècies d'ocells petitets que tenen menys requeriments, diguéssim, que són més, no necessiten tant espai amb les persones de distància, de seguretat, doncs tres espècies que estan considerades rareses a la península ibèrica, és a dir, que són ocells rars de veure i que és el somni d'observar-los de la majoria d'ornitòlegs que ens dediquem a veure ocells i tot això. Per tant, el tema és que tenim una... El riu té bastant menjar, entre cometes, és una zona rica, penseu que... Pensaríeu que el Pirineu és molt millor lloc, o el Montseny mateix, que no el tram final de Besòs, a nivell passejístic, és evident. O que ens imaginem tots els aiguamolls a l'Empordà, al Delta de l'Ebre. Però ara comparem-nos amb la muntanya, sobretot. Comparem-nos amb la muntanya. M'interessa amb la muntanya. Per què? Perquè a l'hivern, què passa a Catalunya mateix? El litoral és on hi ha més insectes a l'hivern, perquè ja sabeu que n'hi ha més a l'estiu que no a l'hivern. I les temperatures fredes no permeten que es desenvolupin pràcticament cap, com que diu, a muntanya. Tu tens un paisatge bucòlic, molt maco, no?, si vols, i té moltes grans valors naturals, però si tu ets un ocell insectívor i vols passar l'hivern al sud d'Europa, no?, a la zona aquesta, no pots passar-lo al Pirineu, encara, amb el canvi climàtic veurem. Però, en canvi, al Besòs, si tu ets un ocell, com posem un mosquiter comú, posem una cuereta torrentera, ocells insectívors, que el que volen és això, insectes a l'hivern, els tindràs la immensa majoria d'individus a la zona litoral. I dintre de la zona litoral, on se'n fan bastants, és a les zones amb aigua.
Per tant, per aquesta espècie mateix hi ha una densitat, una quantitat per espai que hi ha rellevant a nivell català. Igual que també d'ocells piscívors. D'alguns ocells piscívors, com el blauet, hi ha una quantitat remarcable inclús a nivell català. I ara hi ha una altra qüestió que és important. Com hi convivim nosaltres amb això? Perquè, és clar, d'alguna manera hem convertit el Besòs, segurament molta gent, és clar, té la imatge de que és un parc fluvial, de que la gent hi va a caminar amb bicicleta, passar estones a lleure, portar l'animal domèstic que tingui el gos normalment per allà. Com trobem l'equilibri d'això amb aquesta biodiversitat que hi ha? Perquè segurament hi ha alguns moments que aquestes coses topen. Per descomptat. O sigui, quan us comento que he vist fins a unes 250 espècies, això no vol dir que siguin totes aquestes espècies tot l'any, ni molt menys. A l'època de reproducció, justament per aquestes petites dimensions, una gran pressió humana, estem parlant de milions de persones, al final, que som, entre cometes, veïns de la conca del Besòs, no? Doncs aquesta pressió humana tan forta fa que poques espècies s'atreveixin a criar. L'època de reproducció és l'època en la qual són més sensibles, es juguen el moment més important de l'any i, per tant, no s'atreveixen la majoria a criar als marges del Besòs. No? A l'hivern hi ha veus més d'individus, no? I espècies, perquè ja no han de criar, només han de sobreviure, diguem-ne. I a l'època migratòria és quan tens ja la gran quantitat d'espècies potencials que es puguin aturar al riu. Per què? Perquè només volen estar uns dies, unes hores. És com si tu volguessis anar amb cotxe d'aquí a Suècia. I busques l'àrea de servei. L'àrea de servei propera. i és igual que sigui lleig el paisatge. Tu vols que sigui barat, ràpid i endavant. Doncs el mateix fan aquests ocells i és en aquest moment quan el riu Besòs, a nivell d'ocells, té una gran importància. Perquè com que ens hem ventilat, o sigui, hem eliminat la resta de competidors, no? Doncs et quedes tu només com a possibilitat en uns quants quilòmetres. Si parlem d'altres espècies, o sigui, d'altres grups de fauna, de vertebrats, per exemple, tindríem que, com a gran notícia, doncs, que la llúdriga ha arribat a la conca del Besòs i que inclús un company, l'Arnau Torra, la va arribar a detectar per primera vegada fa uns anys fins a la desembocadura mateix. Però, altre cop, és la reproducció el que fa que sigui destacable i que puguis dir amb molt d'orgull tenim la llúdriga i no que hi vagi, com actualment en aquest tram final, de tant en tant aparegui cada any uns dies o unes setmanes, però al final marxi a criar. No? Aleshores, bé, és una mica... I aleshores, per tant, necessitem per tenir cada cop una mica més de... que hi hagi una progressió i que cada cop hi hagi una mica més d'espècies, espais que siguin d'accés restringit a les persones. A poc, algun ajuntament comença a fer algun pas endavant, com l'Ajuntament de Santa Coloma o el de Sant Adrià, que comencen a fer això. I sobretot el que calen, que això sí que encara no n'hi ha prou, és vigilància, agents cívics. Al final, jo crec que el riu Besòs és un dels llocs on s'hauria d'esmerçar molt esforços en educació ambiental. Per quina raó? Perquè la immens bona part de la ciutadania de Catalunya hi viu a la vora. Si tu aconsegueixes convèncer d'una manera o altra a la ciutadania de com conviure amb la natura, farà que no només convisquin bé en aquest entorn del Besòs, sinó que també quan vagin de vacances al Delta de l'Ebre, quan vagin al Pirineu, quan vagin on sigui, també es comportin, per exemple, en el cas dels gossos, el teu gos deslligat genera conflictes si no tens en compte quan fer-ho, com fer-ho, etc. No? Doncs pot ser un gran espai educatiu. Exacte, també, ho hauria de ser. Doncs així ens hem aproximat amb el Xavier Larruy amb aquesta realitat d'aquests rius en entorns urbans que estan generant una biodiversitat molt gran de la que moltes vegades no som conscients i que hem d'intentar conviure-hi per preservar-la. Nosaltres acabem ara aquesta entrevista. Moltes gràcies i seguim aquí a l'I Bona Lletra parlant d'art.